Bé, el que hem denunciat avui és indicis greus de manipulació de contractes per valor de 3,2 milions d'euros per afavorir a dues empreses concretes, empreses que en un principi, quan comencen a facturar, no es dedicaven ni a la promoció turística, i contractes vinculats a la promoció turística del Patronat de Turisme Costa Blanca. Hem fet això i a la vegada hem constatat que el Partit Popular està creant dues grans fal·làcies. La primera és que no tenen cap voluntat de regenerar, no han canviat, i quan tenen oportunitat el que fan és ocultar. No? Fa només una setmana el Partit Popular ens acusava, m'acusava personalment com a membre de la Comissió d'Investigació, d'estar pertorbant el normal funcionament de l'administració per demanar unes factures, i ho feia el mateix dia que es condemnava a l'expresidenta de les Corts i consellera de Turisme. I després la segona fal·làcia que es desmunta és que eren casos aïllats. No eren casos aïllats, tenim indicis per veure que hi havia una trama organitzada per desvinar diners públics a través de la manipulació de les adjudicacions, i ja hem vist com aquestes qüestions del Partit Popular Valencià es duien a terme des de Vinaròs fins a Pilar de l'Horadada. Per tant, no era excepcional, no eren casos aïllats, és una qüestió molt greu. I el que bàsicament volem és que, si es confirmen aquests delictes, que el Partit Popular retorni aquests diners a la ciutadania, diners que han sigut manipulats a través de urgències en l'adjudicació falses, manipulació dels criteris d'adjudicació, fraccionament, etc. Tenim indicis de tot això, anem a veure si es confirmen, portarem a Fiscalia tota aquesta informació, però tenim clara una cosa: el Partit Popular no ha canviat, i no és una qüestió aïllada, és una qüestió general.